Organitzat per l'Institut d'Estudis Penedesencs en col·laboració amb la Societat La Principal, divendres al vespre es va fer la presentació del llibre Ill, viatge des de la Gascunya a França a l'Alt Penedès i Garraf de Catalunya. El llibre és, de fet, una recerca personal d'Albert Ill, el seu autor, amb la voluntat de conèixer l'origen del seu cognom. De la seva investigació, reconeix que ja coneixia, per exemple, el fet que la zona del Garraf, el cognom, sigui sense H a l'inici, però que el va sorprendre el fet de trobar també la grafia amb Y. L'origen gascó del cognom Ill sembla demostrat històricament, però el que es desconeix és per què n'hi ha tants a la zona del Penedès-Garraf i, en canvi, és pràcticament inexistent en zones com el Baix Llobregat o Girona, on també van arribar els gascons. Hi ha sospites. El millor és que algun mossèn gascon que vivia a Vilafranca o alguna parròquia de les Rodalies, que això en tenim constància, pues va fer aquesta mutació de la paraula ill, que vol dir fill, en gascó, i després va quedar, aquest cognom va quedar en la persona, pues que persones que havien nascut a la Gascunya, que van ser batejats a la Gascunya, però que es van casar aquí al Penedès. En un primer moment, el camí semblava apuntar a un origen anglès d'aquest cognom, però mai s'arribava a bon port. Albert Ill explicava que va anar avançant després de conèixer el seu arbre genealògic i altres estudis publicats de recerca sobre els Ill. Fins que el senyor Ignasi Muntaner, historiador de Sitges, que ha fet molts treballs de toponímia de Sitges, va publicar un petit article en l'Eco de Sitges fa 10 anys, jo fa poc, fa 3 anys que em vaig assabentar, pues donant un altre camí que no era l'anglès, que mai acabava de fructificar, sempre te quedaves amb la boca oberta a sentir l'avi i el pare, però digue'm més coses, i ahir ja s'acabava. I en canvi el senyor Muntaner pues, ens ha obert un camí, un nou camí, que té un context històric, que té suc, que té un trajecte molt interessant, no? Finalment, l'any passat va viatjar a la Gascunya per visitar poblacions lligades amb els seus avantpassats i va acabar de completar molta informació amb els estudis d'Antoni Massanell, que parlava de la immigració gascona al Penedès. L'autor del llibre va estar acompanyat a la taula per Joan Soler Bordes i Ignasi Maria Muntaner, que van complementar les seves explicacions, i l'acte el va obrir el conseller de Cultura del Consell Comarcal, Antoni Romeu.